Amb gandules, màrfegues, cadires de platja, així és com la majoria de públic ha gaudit de la pel·lícula Mamma Mia, que aquest dijous a la nit s'ha projectat a la pista exterior de la Sala Polivalent. Aquesta sessió de cinema a la fresca s'ha organitzat pel projecte de Pioners i Caravel·les de l'agrupació Escoltaxots. Tot i no haver-se publicitat en massa temps, a l'activitat hi han assistit més de 50 persones. Hem muntat això perquè el nostre projecte final de curs és anar a Grieval, que és al costat de Huesca, Aragó, a fer un voluntariat. Llavors s'han de treure els diners d'algun lloc i hem anat fent activitats durant l'any, com taller de fanalets, jornada de portes obertes, la quina i ara el cinema a la fresca, per poder anar-hi tots junts. Marxem la primera setmana de setembre, marxem 5 dies i el nostre objectiu és anar a fer un voluntariat a Grieval. Estem molt contents, hem comptat a unes 50 persones i això són diners i, esclar, estem, tot el que sigui diners són més que benvinguts. Esperem poder muntar algun torneig esportiu que vam haver d'anul·lar l'anterior, però comptem que això és tot el que tenim de moment. El preu de l'entrada era de 3 euros, però igual que al cinema es podien comprar crispetes, llaminadures i begudes.